Endavant. Inviteu a despertar l'apagada de Les ànimes malignes. Aquesta nit viureu històries fosques. Seguiu el camí indicat. Venen atrets per la flaire. És que avui el manco ha passat i portava uns fatxets, no sé ben bé d'on els ha tret, però feien una pinta. Però qui és aquesta gent? Vagin baixant. Ha passat el manco. S'ha ficat a Calamila, o a Conxí. Pasqual, deixar la porta oberta. Vagin, vagin. Jo no t'has per tu. Som boníssims. Oi que sí? Les pots acabar. No t'has per tu? Doncs... teu marit. No s'escapi. Mama, per què plores? Que no ho veieu, han trobat el seu marit mort. Treu marit, fora, fora d'aquí. El van acabar trobant i penjant. Molts el coneixeu, o això us penseu. Encara vol fer una darrera víctima. Ramonet, no és més alt que això. Però què hi fas aquí? No em cridis! Què vols, que t'agafi? Ai, ja sé aquí. Vinga, amunt, sabem que ets tu. Va, amunt! Com està? Deixeu-me en pau! Jo sóc en Panna! Van escorxar tants trossos. Diuen les males llengües. Calla, al mas de Patirat, uns masovers van matar un frare que buscava xupluc. Tothom ho sap. Em van matar per emportar-se l'anell que duia al dit. No fa nit per sopar fora. Trona. No tindríeu pas de refugi per un pobre peregrí. Diuen que els dies de tempesta l'hàbit del monjo encara deambula. Amor, seu, t'haig de dir una cosa. He matat a les nenes! Ja podem estar junts! Què? Esteu boja! No! Malalta! Però ara no les trobo i no puc reposar. Mare, per què no estem mare? Pobra dona, va fer un trist final. Mai podrà reposar tranquil·la. Respira. Tinc. 3 en una setmana. Un altre nen mort. És que 3? Com és possible? Ha nascut mort! Un altre nen mort! Els té tots atemorits. Marxin! És l'hora d'encar-se a casa, marxin! Per fi és mort! Ja no podràs torturar ningú més! Déu Nostre Senyor ha triomfat! Perdoneu-me! Perdoneu-me, pare! Llegenda de la bruixa penedina. Heu sentit els laments de la Teresa? Tots la tem! Aquell dia no l'havies d'haver fet anar sola al safeig. No entenem res. Va marxar cap allà. La vam seguir i no l'hem vista mai més. Passeu cap a dins, passeu. Veniu. Passeu. L'estimo. Donaria el que fos per ella. L'haguéssiu hagut de veure quan era una miqueta més joveneta. Vosaltres m'heu de creure, vull que en sigueu testimonis. Aquesta tarda he baixat a l'església a veure el mossèn i li he dit: Pare, necessito confessar-me perquè vull canviar de vida. Des que era una mossa que sóc bruixa, sí. Una bruixa autèntica que reuneix cada divendres amb altres bruixes prop de la cova del diable. Vull de tot cor tornar a formar part de l'església catòlica. Vull adorar. No vull tornar mai més a la cova del diable. No us vull dir el seu nom. La bruixa instructora era allà. Em va donar el poder de transformar-me en gat, d'escampar pestes, d'embruixar nadons. Sé que així Tous respirarà tranquil. Treseta, no! Treseta, què fas? Treseta, què fas? Treseta!